Club 21, a Ràdio 4. 75 anys són molts anys. 75 anys és un recorregut llarg i, en definitiva, una empresa familiar que fa, des de fa 75 anys, una cosa molt important, i és serveis que fan persones per les empreses. Tot el territori de la neteja d'indústries, de la neteja d'edificis, d'oficines, per exemple, comunitats de veïns, per exemple, i tot el territori humà de relació humana, de porters, conserges, lampistes. Tot això és el que fa el grup Molló des de fa 75 anys, des d'aquell territori de l'economia que s'anomena Facility Services. Parlem cada setmana amb la Mercè Molló, que és la consellera delegada d'aquesta companyia. Mercè, benvinguda, bon vespre. Hola, bon vespre, David. Parlàvem fa uns dies d'aquesta màgica, gairebé màgica, complicada, d'aquest equilibri, que les empreses feu de la conciliació laboral, aquest equilibri entre allò que fan els treballadors de la porta de l'empresa cap endins i allò que fan els treballadors de la porta de l'empresa cap enfora. Per tant, vida laboral i vida personal. Ens concentràvem l'altre dia, Mercè, en la vida laboral. Algun treballador ens deies que necessiten doncs, més anglès, més formació, etc., per rendir més, per treballar més, per ser més competitius. Parlem avui de la vida personal, tot allò que té a veure un a un, treballador, d'allò que necessiten a la seva vida quotidiana, amb la seva família, amb la seva vida personal, no? Mm-hmm. Bueno, jo, com et deia l'altre dia, no? la gent té que estar contenta. Estem tots cada vegada més d'acord que la gent té que ser feliç, i la manera de ser feliç és que la gent estigui realitzada amb totes les seves... els seus àmbits, no? Sí. Tant amb l'àmbit laboral, amb l'àmbit personal i l'àmbit familiar. Llavors, en certa manera, l'empresa té mesures, o sigui, té maneres, té eines per ajudar-los, i són eines que moltes vegades no costen diners. Senzillament és un tema de posar-se a parlar i de que les dues parts tinguin una actitud de sentit comú i una actitud de col·laboració. Clar. I també, el que comentava l'altre dia, tenen que ser temes individuals i temes no de negociacions en bloc i tot això. Clar. A veure, a nivell de mesures, pots fer-ne tantes. Sí, perquè... Clar, jo m'imagino, Mercè, que una persona que és un treballador teu de la vostra empresa, que és una persona doncs, que viu sola, que no té parella, que no té fills, no té res a veure, quan torna a casa seva, que una persona amb dos o tres fills i amb un marit i amb una sèrie d'obligacions, no? És tan diferent, no? Clar, igual aquella persona, la persona que té fills, doncs, li és fonamental doncs, que li muntis un horari doncs, que li permeti arribar d'hora, o sigui, per no tenir que pagar un cangur o per anar a buscar els seus fills, o al revés, començar tard per no tenir que pagar autocars. Exacte. O tenir 2 hores per dinar, perquè així no té que pagar el menjar a l'escola dels nanos. I, per altra banda, tens una persona que està soltera i però també li interessa doncs, poder sortir a determinada hora perquè és una aficionada a la bici, és una aficionada a fer una sèrie d'esports i és variopinto. I després també altres coses. Per exemple, tu veus que la gent a certa hora està a casa, doncs no enviïs mails, no truquis... Clar. Això és un tema que està prohibit i en els caps els diu, escolta, com no sigui una catàstrofe, a la gent... No envieu mails, missatges. Em sembla molt important això que dius, Mercè. Pot semblar una cosa menor, però em sembla d'una gran importància. Jo diria que això és sensibilitat, no?, al final. Sensibilitat. Sí, és respecte, també. Respecte. Mm. Clar, és molt important perquè que si el teu cap t'envia un mail a una hora que tu estàs a casa teva, home, això que dius tu, si no és una cosa molt urgent, estàs incomplint aquest respecte, no? Clar, bueno, i veu, tu saps aquell moment amb els teus fills o fent el que sigui, llavors tens que parar, llavors arriba un moment que tot això et vas donar compte que l'altre no sap que tu estàs a casa teva i que l'altre no respecta res, no respecta aquesta part íntima teva, i això a la gent li fa mal, això a la gent li molesta i cada vegada més, i és que és normal, perquè al final, a veure, també no vius només per treballar. Clar, i és aquest concepte del cremar algú, o de que algú estigui cremat, que estigui... I és això que dius, que arriba a l'empresa l'endemà i no arriba amb les millors condicions possibles. No, i arriba recordant allò, escolta, mira, ahir tal, mira, pues, aquest em va enviar això, que tenia ganes de tocar-me els nassos. No calia, exacte, no calia que m'envies. Exacte, no calia, podia haver humit avui de matí i no passava res, saps? Llavors, bueno, són petites coses però són coses que denoten pues, si et preocupes o no et preocupes, o si ho respectes o no ho respectes. Molt important totes aquestes idees que no són paraules boniques, que són realitat i que configuren la gestió real d'una empresa i d'uns equips.
Gràcies, Mercè Molló, consellera delegada del grup Molló, per pensar en veu alta des de la ràdio. Fins la setmana que ve, un plaer. Sí, la setmana que gràcies. Ve. Adéu, gràcies.